per començar aquesta festa. Ho farem amb precisió. I els artistes del darrere en faran presentació. Domine, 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 domine. Nosaltres som enfadats, domine, i venim amb mal humor, domine. Com ens feu emprenyar gaire, domine, algú sentirà el dolor, domine. Vinga, les mans a l'aire! Domine, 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 direm el nostre nom, domine, som els gerats de l'humor, domine, us venim a cantar jotes, domine, us les cantarem de tot, domine. Supercrash, domine, ens agrada el humor, domine, esperem fer-ho molt bé, domine, cada blues en sabem molt, domine, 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 home d'estima jurat, domine, som els de reivindicació, hem vingut amb molta força. Sisplau, puntueu-nos bé. Nosaltres som claus de fat. Molt bé. Com van els nervis nerviosos? Esteu bé? Arrenquem amb jotes? Sí? Som-hi? Mira, ara farem una tonada nova. Sí, toca una mica, Àlex. Que us sona? Sinó que en faran 6. I han de rimar segon, quart i sisè vers. I els versos han de ser, com abans, heptasíl·labs. Moltes condicions i a més amb el tema que els hi proposo. Som-hi. Farem un peu forçat. Sí? Cap a l'Ebre marxarem. Versos per fer una jota quasi són esport de risc. Ja falta poc per colònies, molt temps ho passarem. Anem a porta de fira, al dragó que ens pujarem. Traiem de fer les maletes, cap a l'Ebre marxarem.
Tercera ronda. Les claus de fa i les do, re, mi, fa, sol defensaran, i els cracs també. Vosaltres tres defensareu que voleu anar de vacances al riu. Penseu en l'Ebre. I vosaltres dos defensareu que voleu anar de vacances a vora el mar. Sí? Teniu clara la idea? Ara he de dir una cosa que crec que tothom descansa, perquè aquí cantant la jota ens venen ganes de dansa. És igual riu o bé mar, l'important són les vacances. A veure com està això. Uau, jurat, ho teniu molt complicat, Perquè aquí diuen, ànims, visca, supercracs, endavant, ànims. Estan animant molt bé, no?
qüestió. La Mireia, aixeca't, sisplau. Li faig així amb una vareta màgica, li faig... I la Mireia es transforma en una nena de 6 anys. La Mireia és una nena de 6 anys. 6, M'estàs fent primer. Va? D'acord? Va. La Mireia és una nena i vareta màgica. Vosaltres sou els mestres de l'escola. Ai, senyor. Senyoreta, senyoreta, m'agraden els meus amics, però 27 en una classe no va bé i hem de fer grups petits. I m'agrada molt l'escola, aprenc coses de tots colors, però trobo que anem molt curts de professors. Senyoreta, senyoreta, una cosa li he de dir, que vull fer horari intensiu, que a la tarda ja no vull venir. I ja canto la darrera, ves per on, i quan jo sigui grandeta, us juro que canvio el món. Sabeu què passa? Que la senyoreta ara li ha dit això i la Mireia ha de contestar. Vinga, Mireia. És que jo m'he fet pipí, sisplau, no em renyéssiu gaire, però és que ha estat quan jo he vist la cara del nostre alcalde. I llavors ara et manem i et portes malament i així et castigarem. Agarra-t'hi de la vera de Sant Joan. Agarra-t'hi de la vera de Sant Joan. Senyoreta, crec que els càstigs no són bones solucions. Val més tenir gran paciència, fer abraçades i petons. Agarra-t'hi de la vera de Sant Joan. Agarra-t'hi de la vera de Sant Joan. No has aprovat ni un examen, molts de dies has fallat. Li hem vist el director i diu que t'han expulsat. Doncs no hi estic gens d'acord, que primer la vida és dura i si cal eliminem totes les assignatures. Escolta'm tu, Mireia, no t'estàs portant gens bé. Com això segueixi així, jo a tu t'arreglaré. S'arreglen de seguida.
fet una denúncia. Això és molt important. Si no fora de la classe enfadada i rumiant. Si em feu fora de la classe, la darrera i no en cap més, tornem a tirar abans i ens canviem els papers. I si això us ha agradat, voleu saber el com i el què? Pregunteu després dels comiats que ara faran els de sisè. Molt bé, tenim un públic totalment entregat. Atenció, amb dòmines. Comiat, amb dòmines. I després hi haurà micro obert. Mentre el jurat va deliberant després, aquí deixarem el micro per qui vulgui cantar, Dòmines. Em sembla que estareu tristos i potser desesperats. Que ara aquests nois indecisos es preparen els comiats. Ara ens hem d'acomiadar. I ens ho hem passat genial. Està aquí improvisant. Això ha estat un gran treball. Heu estimat jurar. Ara ens hem d'acomiadar. Però ens ho hem passat molt bé. No pararem de glosar. Ara ens hem d'acomiadar. Però com ens ho hem passat. Esperem que no això és molt complicat. Això ja és el comiat. Just treballadors. Tots els apartats. Tots en voldríem dos. Ara ja ens n'hem d'anar. Ja hem fet tot el que sabem. Us estem molt agraïts. Esperem que això ho guanyem. Escolteu-me molt bé tot, que aquí en som molta gent. Aquests nanos d'aquí dalt, fem-los-hi un aplaudiment. I segueixo jo cantant. I us ho dic així de clar. Que tots vosaltres podeu anar baixant. I el jurat anar